Quins són els símptomes de la Covid? Com els podem diferenciar dels de la grip? Doncs en essència, ninguna. Això és el que fa difícil el maneig de la Covid. Els símptomes són molt similars. La grip es caracteritza fonamentalment per febre i tos, però el Covid, a part de febre i tos, es pot manifestar amb molts altres símptomes respiratoris en nens, que fan de que qualsevol símptoma, doncs, amb tos, rinorrea, mal de coll, mal de cap associat, etc., també pugui ser Covid. Per tant, és molt difícil diferenciar-ho si no hi ha proves. De fet, és impossible. O fas una prova diagnòstica o, per el que sabem fins ara, no es pot diferenciar una malaltia d'una altra. Com es poden consultar els resultats de la PCR? A través de La meva salut, registrant-se prèviament, i allà a l'apartat de resultats podrem veure si és positiu o si és negatiu, més o menys en 48 hores. Si el meu fill està confinat a casa per un cas positiu a la seva classe, ell, tot i ser negatiu, ha de fer quarantena. Però tant jo com la resta de convivents hem de fer la quarantena també i ens hem de quedar a casa? El confinament només ho han de fer els contactes estrets d'un positiu. Quan en un grup estable de l'escola hi ha un positiu, a la resta del grup se li farà una PCR i encara que aquesta sigui negativa han de mantindre els 10 dies de confinament. La resta de persones que viuen al mateix domicili d'aquests negatius no han de fer cap tipus de confinament, perquè són considerats contactes d'un contacte.